Areo de terre senza orizzo, resonen drons che non son de tempesta. La sang per casa e libertà, i regna il caos, no la civilizzazione. I aquí, tan poc, tan lluny del foc, res no destorba l'aire, com si tots infants encara l'odi estés per inventar i sols fos important el so del mar. Captiu d'aquesta dolça placidesa, t'escolto savi pou de fe i repòs i em crides a seguir-te al paradís. M'ensenyes que és en veritat la pau, tresor que acceptaria si en gaudís també el meu poble alliberat del jou.